Un curs per recordar. Feia dies que la Clàudia esperava aquell moment i per fi havia arribat. Començava un nou curs. Abans d'entrar, es va aturar uns instants davant la porta de la seva nova escola. Va agafar aire i en veu baixa es va dir: «Vinga, som-hi!» Sentia com si dins seu s'hi empaitessin 1000 papallonetes esvalotades. Estava neguitosa. Sempre li passava el primer dia, sobretot quan canviava d'escola. Tenia ganes de conèixer els seus nous companys i companyes, les nenes i els nens amb qui compartiria els propers mesos i que acabarien sent com de la família. Estava impacient per descobrir cada racó d'aquell edifici que amb el temps es convertiria gairebé en la seva segona llar. I alhora estava un pèl angoixada. I si no hi encaixava? I si no li agradava? I si... La Clàudia canviava sovint d'escola i les coneixia prou bé, aquelles emocions. És un conte que passa el primer dia d'escola. Quantes emocions, eh? Tots els companys i companyes de la classe de tercer portaven a la motxilla una pila d'emocions. Va ser un dia fantàstic perquè les van compartir i van descobrir que alguns portaven moltes il·lusions, però hi havia alguna nena que estava molt trista, alguna enyorada. Van parlar de les vacances. Quin dia més especial, el primer dia d'escola, oi que sí? Escolta, per què no participeu amb la vostra escola al concurs BBVA de dibuix escolar? Clar, aquest any és la 36a edició. L'organitzen la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes i BBVA Catalunya Caixa. L'any passat, els 6 contes per aprendre a ser feliços van quedar xulíssims amb les vostres il·lustracions. Aquest any, els 6 contes per créixer poden quedar... Tinc unes ganes de veure les vostres il·lustracions. I és molt fàcil, eh? Només heu d'entrar a la web i buscar els contes, fer uns dibuixos i participar en el concurs. Ei, hi ha premis, eh? Escolta, que val la pena. Va, us hi podeu posar ja?